Amics, avui estem a Cap Roig i volíem aprofitar per ensenyar-vos el camerino glamurós, més glamurós d'aquesta gira. Exacte, perquè esto és Cap Roig. I el que passa en Cap Roig se queda en Cap Roig. A veure. Comencem pel penjador. És un penjador per dues camises, per abans del concert i per després del concert. Exacte. Però... L'Elton va fer servir aquest. Exacte. Potser ens l'endurem a casa i li fotrem una etiqueta a sota. Elton John estuvo aquí, també, Estuvo aquí. Aquí va seure l'Elton John. Enric, vols fer una prova de seure... Sí. De com és això? És el color blanc, blanc o perla. I el que m'agrada molt és que veig les vistes que tinc des d'aquí. Sí. Veig tota la... Sí. Tota la planxa. El mar, més... Allò, sí. El mar, molt bé. I toques la realitat. I tens sensació de... Jail. Però, lo maco... Humaco. És que diu, humaco, que dius que si et ve de gust Minute Maid pinya, pues Exacte, el tens. Exacte. Tu pide i se te concederà. Que et ve de gust... Algo de cero. Pues algo de cero. Aigua riu, de tot, el que tu vulguis. Aigua riu. Molt bé. I aquí, en un futur, hi haurà el cafè. Una futura edició, doncs us ensenyarem. Canapés, molt bé. Ara farem una fanta. Fins aquí la connexió. Clar.